Després, quan han tingut aigua, quan han arribat a tres plantes, s'han portat moltíssim, les des d'Argentina. Ara hi ha molts arbres, que superen les palmeres. Però hi ha un curiós, la bugambília. Caldes de riu i de tota la raó, perquè clar, que podíem aquí passar tots els matins parlant de este troquet, però bueno, ho la farem molt ràpida. Bugambília fa referència al nom d'un almirant, Bougainville, un almirant francès. En el moment en què els grans estats tenen afans imperialistes i han de cartografiar el món, posar colònies, bases militars, llocs on poder usar la seva presència com a punt d'intercanvi, els francesos fan una expedició per a pegar-li la volta al món i fer múltiples estudis també científics. Volien saber quines plantes, quins animals, quines eren els fons marins, aspectes astronòmics, de trànsits com el de Venus, que va fer una expedició Cook. Coses interessantíssimes. Per tant, eren vaixells que no únicament tenien militars i mariners a bordo. Portaven també a voltes colons i científics. Aquesta expedició de Bougainville, dos barcos, dos vaixells, una fragata i una corbeta, crec que és, carreguen gent de Bretanya, de Saint-Malo. Se'n van per l'Atlàntic i van a l'Atlàntic Sud, a unes illes que hi ha prop d'Argentina. I aquelles persones que provenen de Saint-Malo, de la ciutat de Saint-Malo, es descarreguen allí en aquelles illes, i aquí vos quedeu i això és possessió francesa de moment, després l'agarraran els anglesos, i com li diuen les lleixides? Les Malouines, les Malvines, perquè estan de Saint-Malo, són Malouines. Mira, però, allà tenim una marca, estan dient moltes coses. Pegaran la volta al món, després entraran al Pacífic, bueno, primer al Pacífic, després pararan per cada... Però, una cosa important. Els científics que duen, diuen, xei, necessitem algun naturalista. I agafen a un jove, de Philibert de Commerson, era? Philibert de Commerson. I este diu, jo soletes, tu saps el que és anar arreplegant material, guardant-lo, empaquetant-lo, conservant-lo, posant-lo en forma... Mil i una coses, vinga, lo necessito un ajudant. Diu, normal. Diu, vale, pues vinga, aquí no. Resulta que Philibert de Commerson havia conegut i estava enrotllat amb una xicona escapada d'un orfelinat. Les dones tenien absolutament prohibit anar en un vaixell de guerra i en una expedició d'aquestes característiques, prohibidíssim. A la xica li diuen Jan. Jan, xic, Jan, xica, Jan. I diu, pues mira, fem una cosa. Tu te'n vens, te presenta com que eres el meu ajudant, Jan. Clar que sí, no mentis. He vist des de Bromé, de mariner, del meu ajudant. Tenim un departament per vosaltres, pues vuelta al mundo. De crucero. I a la vila del Caribe. De crucero. Vale, de crucero, por Pacífico. Vale, i allà que se'n van. Xopo, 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 allí ningú s'entera, ja endamunt, ja endavall, vale, però anem ara a classificar. I classificaven en el seu cubículo, en el seu camarot especial per a ells. O sigui, classificaven bé, si ho passaven bé, o sigui, el que és una expedició científica, com cal. Perfecte. No com altres. No com altres, cabo, ni dones dir a cap, en taurem borratxans. Res, tota. Però, en un moment donat arriben a unes illes del Pacífic, a Tahití. Xeila paradisíaca, que després serà el lloc en què quan arribi un Bougainville i diga com vivien allà, Rousseau diu, allò és el món idíl·lic, allà el bon salvatge, això és Tahití. I lo normal és que arribaven allí i li demanaven al reiet d'allà, dient, volem aigua, volem fruta, volem aquestes coses, així, aquí portem unes coses, les intercanviem i visiteu el barco per a veure relacions de bones, no? Per a que
quan vinguin els propers també tinguin allí una bona acollida i tinguin aigua, fruta i no tinguin problemes. I estan passejant-los per barco, diu aquí el camaró del capità, aquí no sé què, la sala de mandos, el polvorí, el bàrbara, aquí tal, aquí cal, i aquí entren allà, aquí l'habitació dels naturalistes. I el rei Egep, habituat a viure en un ambient, diguem, diferent, més natural, comença a dir, vainé, vainé, ho dirà, sí, tia, aquí una dona. Què dius, què està dient? Papi, papi, papa, que vainé, que aquí hi ha una dona. I tot, el bugambili en el xorro i tal, l'espasot i tal, jo no sóc dona. l'altre diu, hosti, qui queda? Ja. Diu, tita, què fas aquí, tu? Ara què fem? La norma, per la norma t'haurien de desembarcar aquí en Tahití i deixar-te abandonada, però com anem a deixar abandonada a la ciutadana francesa? Diu, pues el primer lloc que trobem que tinga una colònia francesa, desembarquem. Xiqueta, te quedaràs allà. I en efecte, arriben a l'illa Reunió, hi ha Bourbon, que en aquella època, Bourbon, al nord de Madagascar, i diuen, sí. Caminito. Filibert, de com no, che, no, la primera no, i va, ai, se senten. Que no, no queria que jo pugui baixar, que no, tu te quedes, i has pagat el passatge complet i t'has de tornar, que no, jo renuncio, però que no, que vas. Total. Allà que se'n torna Filibert de com són, carregat d'espècimens i tot això, plorant tot el dia, i al final que la tristor va i és mort. Oh! Oh. No se case, no. Que ai! No se case. Ja, no se case. Oh. Després, un altre vaixell que passa per allà, per la Reunió, troba ja mercant, jo un militar, no de la Armada, veritat? Arreplega la xica qual, cal de bona esperança, torna a França i per tant serà la primera dona que pegarà la volta al món. Jan. Jan de què? Jan de què? Jan de no sé què. Jan de què? Pues bé, i va quedant de rotllo. Jo què sé. Perquè vulguin, quan se troben després els espècimens que han arribat, diuen, esta liana esplèndida de la zona de Brasil, era? De la zona de Brasil? De Rio de Janeiro. De Rio de Janeiro. Diuen, hòstia, anem a posar-li el nom en homenatge a Bougainville. I com li diran? Bougainville. Ja tenim una història per contar. Ja podem fer més.